Benvinguts al meu raconet. Durant la setmana passada vaig estar bastant encuriosida en com funcionava el cervell d'una persona amb TLP. Vaig estar buscant estudis, vaig estar buscant molta informació, la veritat. Em vaig tornar una mica paranoica amb el tema. M'agrada molt saber les connexions que té el cervell, com funcionen les parts del cervell, per què serveixen, com pensem, com són les neurones, per què sentim dolor. Totes aquestes coses a mi m'interessen moltíssim, així que vaig pensar, cony, quines diferències hi ha entre un cervell normal i un cervell d'una persona que té TLP. Així que em vaig posar a buscar per internet, Sant Google Always, em va sortir que durant les últimes 2 dècades molts experts estaven estudiant això, la diferència entre un cervell normal i un cervell amb diferents malalties mentals. Total, que una d'aquestes malalties era el TLP i hi havia un article sobre això. Aquesta imatge que veieu ara mateix aquí, hi ha 2 cervells. Un d'ells és d'una persona normal i l'altre d'una persona amb TLP. Exactament el de la dreta és el d'una persona normal i el de l'esquerra és el d'una persona amb TLP. En aquesta imatge estem veient com les zones que processen les emocions estan molt més actives en les persones amb TLP. Aquesta imatge mostra com les regions que processen emocions negatives en el cervell estan molt més il·luminades en les persones amb TLP que en les persones normals. Mentre que les regions que s'ocupen de regular aquestes emocions negatives estan molt menys actives o fins i tot atrofiades. Anem a veure'n alguns exemples. El primer exemple és l'amígdala. L'amígdala és la part més primitiva del cervell, és la part que regula la por. I és una eina molt vital per la supervivència de les persones. Tot i que estiguem en un entorn molt desenvolupat, aquesta eina ens serveix per autodefensar-nos i saber reaccionar en els moments de perill. En els escàners cerebrals s'ha detectat que l'amígdala és molt més petita i fins i tot pot arribar a estar atrofiada a les persones amb TLP. Tu ets la cosina germana de l'altra. També et puc matar, Joder, macho, com més petita és l'amígdala, més hiperactiva és. Això comporta que les persones amb TLP sentin l'emoció de la por molt més intensament que les altres persones i que el període de relaxament, de tornar a la normalitat, sigui molt més llarg. Una altra regió cerebral on han vist diferències és en l'hipocamp. L'hipocamp són 2 tubs que estan situats una a cada banda del cervell, una a l'esquerra i una altra a la dreta, però que estan connectats entre ells. És el processador del nostre cos. S'ocupa de coses com de la memòria a curt i a llarg termini, de l'orientació i de les reaccions emocionals. Per exemple, quan alguna cosa es transmet pel còrtex visual, que és la part de darrere del nostre cervell, és l'hipocamp el que decideix què s'ha de fer, quina és la reacció que hi haurà. Per les persones amb TLP, l'hipocamp està en constant hiperactivitat. Malinterpreta constantment amenaces i envia aquest missatge equivocat a l'amígdala. Per fer un resum fàcil, percebem les coses del món, l'entorn, les persones desconegudes com una amenaça, sempre, de bones a primeres. L'eix hipotalàmic pituïtari adrenal també es veu molt afectat en les persones amb TLP. Aquest nom que sembla tan complicat es resumeix bàsicament en que són 3 glàndules que estan interconnectades entre elles. Aquestes glàndules són l'hipotàlam, la hipòfisi i la glàndula suprarrenal. Controla la conducta davant de l'estrès, de les emocions, de la conducta sexual i és el principal responsable de la producció del cortisol. El cortisol és un químic que s'allibera en moments d'estrès. Els estudis demostren que les persones amb TLP tenen un nivell molt alt d'aquest químic en el corrent sanguini. I un nivell molt alt d'aquest químic volen dir alts nivells d'estrès. Per tant, les capacitats de resistència i afrontament davant d'una situació es veuen molt reduïdes. I, evidentment, les persones ens sentim abrumades. Finalment, però no menys important, està el còrtex prefrontal. El còrtex prefrontal és el vèrtex, el top 1 de l'evolució humana. I no només perquè sigui el responsable de la raó, la racionalitat, la presa de decisions, sinó perquè també inhibeix la nostra naturalesa primària, és a dir, frena els instints animals que tenim. Les persones amb TLP solen tenir un còrtex prefrontal més inactiu o més ineficient. Per això,
un dels símptomes característics del TLP sol ser la impulsivitat. I per aquest mateix còrtex prefrontal, les persones amb TLP també es veuen com ofegades per les seves pròpies emocions. Perquè ells en tot moment són conscients del que els hi està passant, perquè no és que no tinguin còrtex prefrontal, sinó que està atrofiat i tot i que no saben què els està passant, són conscients de que hi ha alguna cosa que està funcionant malament. Evidentment, això no és igual per tothom. Com vaig dir en un dels vídeos, hi ha 9 factors que influeixen en el TLP i les combinacions entre aquests factors són inimaginables. Per tant, no us prengueu les coses que jo dic literalment. Això és un estudi que s'ha fet, com dic, durant 20 anys, però que no vol dir que totes les persones tinguin les mateixes característiques. En termes generals, s'estima que l'heretabilitat d'aquest trastorn és d'entre el 30 i el 60%, però que tot i així, un 70% de les persones que estan diagnosticades de TLP han patit algun trauma infantil i per tant no se sap si les anomalies cerebrals són conseqüència de la malaltia o d'aquests traumes. Normalment, l'atròfia de l'amígdala i de l'hipocamp es relaciona en els nivells de cortisol, que recordem, s'alliberen en moments d'estrès. Si durant la infància o durant llargs períodes de temps el nivell d'estrès ha estat molt alt, pot conduir a que hi hagi una producció anòmala d'aquest químic. Per tant, i ja per finalitzar com a conclusió, el TLP no és un estat fluctuant entre la lucidesa i la foscor de la bogeria, sinó que el TLP, i no només el TLP, sinó moltes malalties mentals, és el nom que li donem a una ment que ha estat desgastada pel trauma. I tan bon punt ens adonem que totes les malalties tenen una base biològica i que no són decisions d'una persona, llavors, i potser, només potser llavors, la societat començarà a evolucionar i a ser més comprensiva. Bé, fins aquí el vídeo d'avui, que sapigueu que m'ha agradat moltíssim buscar aquesta informació, m'ha agradat moltíssim informar-me i crec que podria ser interessant que busquéssim el funcionament del cervell en altres malalties mentals o en altres trastorns. La veritat, no he sigut mai de ciències, però sempre, com us he dit, m'ha generat moltíssima curiositat tot el tema del funcionament del cervell i dels nostres òrgans. Així que deixeu-li un bon like si us ha agradat tota la informació que us he explicat i, evidentment, subscriviu-vos si penseu que el meu contingut us pot ser de gran ajuda. Una abraçada!